en plena entrevista, perquè clar, si parlem de Toni Jerez hem de parlar de formatges indiscutiblement, i tens un dels carros, no, tens el carro, no, que a tota la península és envejable, no? Quants formatges tens en aquest carro? Vosaltres penseu que treballem amb uns 300 formatges diferents, en rotació constant, no? Com és aquesta rotació? És senzill, cada setmana el que faig és canviar la comanda. Si no fer una comanda igual, vol dir que, i a més, comprant poquet. Vull dir que un formatge concret, doncs igual compro 3 peces. S'han acabat les 3 peces, allà entra un altre formatge diferent. Llavors això crea una rotació. Llavors una setmana demano formatges a França, venen de França, directament de Toulouse, del Xavier de Venècia. És allò, la Champions del formatge francès, no? Un bru. Que una altra setmana demano formatges a Astúries, i península i sobretot d'Astúries. El formatge català, per descomptat, defensat sempre. Proximitat, formatge català, perquè tenim un patrimoni formatger extraordinari i des dels restaurants tenim de defensar-ho. I jo és una de les coses que intento. A més, tenim molt públic francès. Públic francès, què vols donar-li? Bueno, ja els hi costa, perquè... Pa mal. Proven algun formatge, pa mal, perquè els hi costa dir allò... Reconèixer que el sector... Total. Els hi costa. Reconèixer que el sector formatger està visquent, el sector formatger català... És el que ens passa a nosaltres, que no defensem el que tenim. Totalment. I ells són uns superdefensors del seu producte. Llavors, quan els hi poses un producte que no és el seu, a vegades, bueno, sí, pa mal. Bueno, sembla que bé. I parlant de formatge i parlant de formatges catalans i de territori, ets un abanderat d'això que deies, del que està succeint a Girona amb el sector formatger, però també el que està succeint a tota Catalunya, no? Amb aquest sector formatger i aquestes famílies que es dedicaven possiblement al món de la llet i han reconvertit el negoci, doncs, mira, des de fer iogurts, des de fer recuits, des de fer matons, a fer formatges d'alta formatgeria, Sí, bueno, nosaltres, jo en concret, doncs, des del castell i a part de totes les coses que pugui fer externes fora del castell, doncs sempre defensant una mica aquests petits productors, perquè realment ja el programa vostre ja ho és, no? Portem a l'hort, ja parlem de l'hort, parlem de la pagesia, parlem de petits productors, parlem de territori, parlem de persones. Nosaltres des del restaurant, al final, això és una... explico històries, aquest senyor que té 10 vaques, s'ho fa tot ell sol, us va portar les vaques de no sé on, i fa això, fa l'altre... Al final aquestes històries tenim de defensar-les tots, el consumidor, des del primer a l'últim, i després des dels restaurants, les botigues, defensar. Ja amb la indústria làctica ja treballa sola. De fet, Toni, van sols i aquells tenen la feina feta. Això és el petit productor, que a més, en moltes ocasions, escolta, està en un petit nucli urbà, que si no hi hagués aquest senyor amb aquests animals, doncs allà potser no hi hauria. D'aquesta manera dona vida a un territori. De fet,